Molt bona vesprada, benvingut, bona nit ja pràcticament, benvinguts a este partit entre el primer i el mig pel bàsquet Gandia i el Infante, un partit penúltim de la Lliga regular, necessari també per aquest objectiu de ser el millor primer i poder jugar a casa, aquesta finalíssima frontal Refitel Bàsquet Gíria. Avui estarà amb nosaltres Pau Fuster. Pau, molt bona vesprada. Bona vesprada. Partit important, sobretot per això, no? Perquè volem jugar a casa, evidentment. Sí, ja som primers, però volem tindre l'avantatge contra el Gíria, que serà un partit molt complicat i millor que jugar-lo en casa. Recuperem a Rafa Llopis, encara a Vera li queda un poquet per a recuperar-se. Bueno, poquet a poquet estem tenint-los a tots de cara, evidentment, a aquest partit i a la Final Four. Sí, si no passa res, tindrem a Vera i la plantilla completa contra Gíria i anem sumant efectius i important que arribar a la Final Four en tots els jugadors al 100%. A l'Infante com el veus? Quin tipus d'equip és? Pues arriba en algunes baixes, sols han vingut en 8 jugadors, són un equip de mitja taula que ha fet molt bona temporada del debut, té jugadors amb molta experiència en la categoria. Vam la setmana passada en Banyer, que deia un jugador del CNN, un jugador que fa pujar el primer equip, Alejandro. La música és preparada per jugar en el anterior. Jo conec físicament Moralelli, té una mà prodigiosa, capaç de clavar 7 triples en un partit, o enganyar 3 atacs consecutius a anotar triples, i això és un jugador que és un jugador que jo crec que si no fora bé, no puc imaginar bé estudis en entrenar en l'equip, estaria disposant de més minuts. Sí, ho parlàvem estos dies en Alejandro Mesa, en Manu Herrera, és un jugador que volien tindre prou de temps en la primera plantilla, en la dinàmica de primer equip, perquè, com bé dius, és un jugador completíssim del sènior B, que a més, a priori, com bé dius, és l'equip que hauria de nutrir, sobretot, al primer equip, a la primera plantilla, però, per tema d'estudis, no ha pogut estar en tota la temporada entrenant en el primer equip, i ara que ja ha parat eixos estudis dels que estava estudiant, doncs s'ha pogut unir a la primera plantilla i per fi poden disposar d'ell Alejandro Mesa i Manu Herrera. Penúltim partit. Tot està decidit en quant a nivell classificatori per a la final de temporada, ja ho vam dir, ho hem dit durant tota la temporada, durant tota la setmana. El primer Unix pel Bàsquet Gandia és campió ja de forma matemàtica i oficial del grup EB de la Lliga EVA, però volem jugar a casa, volem que eixe partit front al Refitel Bàsquet Gíria de Víctor Rubio es juga així. I ja no sols això, sinó que el partit en 3 segons, el segon del grup A i el segon del grup B, també es juga a Gandia. Bueno, i si pots fer una xicoteta taquilla, això que t'emportes també, no, Pau? Exacte. Eixa part econòmica també important. Clar, perquè vindran aficions de fora i podrà, o sigui, que consumiran entrada i vindrà bé per al club. Esperem que es juga a Gandia. Tot apunta que sí. Per a que es juga a Gandia hauria de guanyar avui i hauria de guanyar el 15 d'abril front a Begastri. A priori dos partits assequibles, diríem, equips assequibles, però que tampoc pots, diguem, confiar-te. Perquè un excés de confiança i un excés de relaxació
Bueno, podria ser una mala jugada. Si es sembla, anem a veure ràpidament el quintet, efectivament. Ahí tenim a Joan Hernández, Unai Zamora, Liam McGirt, Kenny Borja... Bé. Mariano, és clar que anava a entrar sense estar Alejandro Torres, Joan. En la sol ser el base habitual. Unai Zamora, que també sol ser Isir habitualment en la posició de 3 o de 4, aquesta volta Isir de 4. I després Liam i Requena, que són jugadors que o veixen de la banqueta o veixen de titular, però tenen prou minuts. Bueno, pues, efectivament, un quintet amb experiència, però alhora també amb minuts en altres encontres. Avui, el Infante Ix amb Manuel Pérez, amb Álvaro Bernal, Juan Antonio Padilla, Ezequiel Villaescusa i Darío Sarrias en el quintet del conjunt dirigit per Paco Alarcón. I ha arrencat el partit ja, primer atac del conjunt de Paco Alarcón, sense fortuna, ara és el primer ni. Sí, penetració relativament fàcil d'Álvaro Bernal. Hem de tindre molt en compte aquest jugador, un jugador que anota quasi 15 punts per partit i és dels jugadors més valorats del grup. I estic segur que passaran molts balons per ell avui. Primer triple del primer ni, primer assistell i primer triple. Sí, comencem bé. Bona forma per a començar el partit entre el Primbeni i l'Infante. Ara és, en este cas, Ezequiel Villaescusa, el que anotava amb relativa facilitat els primers punts del conjunt, com dèiem, de sí. Paco Alarcón. I estan en zona, pareix. I ahir, a lo millor... Digues, perdona. Sí, que necessiten zona i els han castigat en una canasta relativament fàcil ara de Liam i en el triple anterior. Partit, com dèiem, entre el conjunt Múrcia, el conjunt de la capital de la comunitat murciana, de la regió de Múrcia, i el conjunt Gandia, l'Unix pel bàsquet, 5-2. Primers minuts de primers envits per cada un dels dos equips en este partit, en este encontre. Ho intentava ara Unai Zamora amb fortuna, sumant un més 2, 7-2, començant a augmentar la diferència en el Llumenós. És molt pront, portem sols minut i mig, evidentment, però, bueno, començar forts des del principi sempre és positiu per al Primbeni. I ara és l'Infantes, com dèiem, Villaescusa. Ràpidament, molt ràpid, per a que siga, en este cas, Juan Antonio Padilla, el que ho intentarà. I ho aconseguirà. Ara és Alejandro Requena, Requena amb Liam McGirt, Liam McGirt que intenta pegar-se la volta, un jugador molt habilidós. Torna Requena, Requena amaga en el llançament de 3, però finalment el tira. Ferro i fora. Baló per a Padilla. Juan Antonio Padilla, un dels jugadors també més veterans, sí. O el més veterà. No, el més no. No, el més està no. Octavio Valderrama també. Sí, Valderrama que té 44 anys i ahí està. I Padilla, 38, que ve del Begastri, Múrcia. És Joan, sí, Joan Hernández. Jo crec que no diria jo. Ho intentava, Joan. Hi ha jugadors que venen del Begastri, que, per cert, es van enfrontar la setmana passada contra ells. Victòria de Begastri, per cert, per 81-78, la setmana passada. És Requena el que ho intenta, internada ràpida del jugador d'Oliva per a tindre en este llançament, en esta... Ah, no passa res, no vaig a preguntar-te per l'entrevista. A veure, l'has vist, Pau? Sí, sí. Així no m'agrada. Bueno, ho intentava el conjunt murcià sense fortuna. Ara és Unai Zamora ràpidament, que té Alejandro Requena, que amaga el llançament de 3, que acaba fent-lo. Ferro i fora, baló per aquí, per al conjunt murcià, ja, per a Manuel Pérez. Ja ha tingut dos triples ara com és Requena. I ell no els ha aconseguit anotar, però com agafa la ratxa ja sabem el que està fent aquesta temporada. Una ratxa que, com bé dius, sol ser productiva per a Alejandro Requena. Veurem què passa avui. Jornada número 25, recordem, penúltima jornada de la temporada 2022-2023 en lliga regular.
Partit, com dèiem, preinvent, un ispel bàsquet Gandia, Infante. I ahir Darío Sarrià té cert avantatge en una Izamora en centímetres. L'equip hauria d'ajudar si traten de donar gols. I això, seguixen en zona. Joan en Liam, Liam en Joan, volen forçar el llançament d'exterior. Molt bona combinació de Joan amb Unai Zamora per anotar una cistella que podia ser complicada, però gràcies a la combinació s'ha fet prou senzilla. Més dos, 11-10 per al Units pel Bàsquet Gandia. Mira, ells segueixen a la seua, no? Castigant a Unai Zamora en el pal baix. I va entrar el Javi Soler i Terrades per a clavar més envergadura i quilos per dins. I quilos per dins. Tenim ja amb nosaltres, ja s'ha pogut incorporar, l'havíem anunciat que estaria amb nosaltres en uns minuts. Ja s'ha acabat l'entrenament. Nacho Mañó. Un poc cansat, també. Van espejar la cara i ale, així estem dins, ja. Així estem. Bueno, partit, com dèiem, amb certa importància, però això de ser el primeríssim, no?, i jugar a casa. Com vas veure, per cert, que el vaig veure així en el pavelló, com vas veure l'altre dia el partit front a Benidorm? La veritat és que el vaig veure, jo crec que ells van eixir molt, molt, molt mentalitzats del que volien fer, del que tenien que acabar. Sabien que tenien tres partits per a tindre aquest primer joc assegurat i volien, jo crec, que traure-ho de la primera i estar més o menys tranquils. I va resultar un rodillo molt, molt fort. El Benidorm no va poder aguantar, crec que en pràcticament ningú moment. Pues va estar bonic, la veritat. Bueno, falten 5 minuts i 33 segons per a este primer període, per a que finalitzi, sí, evidentment, este primer període, 5-33. I gran acció defensiva ara de Ezequiel Villaescusa. Ezequiel Villaescusa, un dels jugadors també importants en este conjunt de Paco Alarcón. Sí, és el 5 titular, no és un jugador que anota molt, anota 4,5 punts per partit, però sí que és un gran rebotejador i, com hem vist ara, també un bon intimidador. Bueno, estem parlant que és el segon màxim, tercer, perdó, màxim rebotejador del Infante. El primer és Álvaro Bernal, amb 143 rebots en el que portem de temporada. 118 porta Darío Sarrías i després està Villaescusa amb 101 rebots en els 14 partits que ha disputat esta temporada. Això ha disputat més partits que companys, també. Com? Que Villaescusa porta 14 partits jugats. Per els d'Àneu d'Álvaro, per exemple, sí, Álvaro Bernal. I és normal, sí, sí, que tinga menys rebots. En quant al percentatge per partit, evidentment, és major. I Darío Sarrías, per exemple, porta 22 partits per 14 de Villaescusa. Bueno, estem ara mateixa amb el partit parat. Ahí veuen, ui, una assistència baixeta, no anem a negar-ho, era d'esperar, no? Dijous, 8:30, sí, sense la motivació de tindre classificatòriament res que jugar-se, però ja sabem que sí. I sobretot dia i hora, no? És el que afecta que tinguem avui l'entrada que tenim. A pesar que el club ho ha intentat, no?, amb aquesta iniciativa dels 3 euros. Sí, però això no... La motivació no era... De la gent no era molt alta, la veritat. O el bombeta de Joan Hernández per a sumar més dos, per a posar-se per davant, 13-12, en el lluminós. És Darío Sarrías. Sarrías combinant amb Villaescusa. Villaescusa, en aquesta cosa, amb Manuel Pérez. Ràpidament és Darío Sarrías el que ho intenta. Villaescusa, Pérez, que ho intenta des de 3, sense tocar ni aro. Baló per aquí. Ara... No, perquè no ha tocat aro, no? Per això no s'ha sumat el més 14, nova possessió. Exacte. Però també aixina i tot no han bloquejat ningú. Ha sigut molts palmetjos aixina tontos que aixina i tot l'havien agafat. El palmeig no compta, evidentment, per a sumar després un més 14 segons. Però volia dir que ara està millor en la defensa sobre Darío Sarrías. Jo estic dient tot el rato Sarrías perquè li han posat accent així. Vols que li diguem Sarrías? Com vas que li diguem? Ara ho investiga Pau. Pau, el que tu diràs li diré. Sarrías. Així és que li han posat accent, eh? Jo li diria Sarrías, però... Uf. Bueno, pues mira, precisament, Villaescusa, ara mateix, entrant fins a la cuina del primer Units pel Bàsquet Gandia, que avui està més fluixet, molt més fluixet, en defensa que l'altre dia, ara és Alejandro Terrades, combinant amb Soler amb Joan, que combinava ràpidament de nou amb Terrades,
i no anotava Borja Soriano, no sabia massa bé on estava el baló. No, se n'ha anat al costat contrari, justetet. I és ara Padilla, el veterà jugador amb Villaescusa. Villaescusa fent la internada, intentant pegar la mitja volteta. Pràcticament una bandeja, que no m'eixia la paraula, per a intentar anotar. Ells en la zona estan deixant molts espais a l'esquena i estem fent-los mal amb passades ahir. Per al jugador menys chance per línia de fons. 277 persones acaben de comptabilitzar una a una, torne a repetir-ho, sempre ho dic, en el pavelló. Una a una. Vora mil menys que l'altre dia. Jo tinc una pregunta. Els que retransmitixen els partits es compten? Entonces són 230. Vull dir, 280, perdona. Està bé, està bé. Hem augmentat un poquet ja la mitja. Bueno, evidentment, claro, no compten, no?, els equips, no?, les plantilles, ni el cos tècnic, ni àrbits... No, és evident, ahí estava un poc la broma. Quan fa falta comptar un poquet de més, doncs ens apuntem i ja som 280. Nosaltres també som aficionats. Home, la veritat és que sí. Quan no hem fet els partits així, hem estat a la graderia, no? Aixina que també som aficionats, clar que sí. Estem ara mateix en un temps mort, sol·licitat per el conjunt murcià, per Paco Alarcón. Un minutet de música. Per amenitzar un poquet. Està l'ambient xelaet. És normal, ho dèiem. Així no hi tot tenim bombo de la penya al bigotet, eh? La penya al bigotet no falta. No digues això, que no és verita. Bueno, avui... Paregut al partit de falles, eh? La veritat que no... M'ha arribat abans, no n'hi havia ningú, després he vist que ha entrat algú... No sé quants n'hi ha d'eixa penya. A l'Andete estava. A l'Andete i Camarena, mira, justament... I Ripoll també està. Avui hem fet la barra lliure d'opinió en Fem Esport, que l'hem fet just abans de vindre ací, i m'han dit, no, avui sí que anem, segur. Jo, segur? Sí que anem. Bueno, complit. Allà estan. Bé. Una barra lliure d'opinió que és això. Pràcticament semblava una barra lliure de veres perquè era de tot menys seriós, no anem a negar-ho. Però molt divertit, jo la recomano, la tenen en xarxes de Ser Deportivos al YouTube i a telesafor.com. No es perden el programa. Vaig veure jo un poquet l'entrevista a Alejandro Mesa, també. Has vist? Sí. Pues igual que Pau. Què el va semblar, bé? A mi em va agradar, sí. Molt bé, moltes gràcies. Res. Però per ell, no per mi, ja ho sé. Sí, la veritat és que sí. Vam tenir prop de mitja horeta, tranquil·la. Jo volia una xerrada pausada, parlar amb ell un poquet de tot, passat, present i futur més immediat. I així va ser. Unai Zamora de 3! I corbateta i cap a fora! Ha hagut canvis en les files del Infante, del conjunt murcià. Ha entrat Ginés Carrillo, número 32, el que portava ara el baló jugant amb Padilla. Se li escapa i és Zamora el que recupera, però finalment també se li escapa. Bueno. Un cúmul de despropòsits, ara. Un cúmul de catastròfiques desditxes. Acaba de dir, una sèrie de catastròfiques desditxes. Bueno, són poquets des de la penya, però se'l sent, eh? Les coses com són. Unai Zamora amb Soler. Soler ràpidament amb Jovi Merencio. Jovi Merencio, Alejandro Terrades. Terrades amb Soler. Soler amb Zamora. Combinació ràpida, com sempre. Ara Soler, el que amaga el llançament de fora. Però finalment serà Unai de 3. Ferro i fora, valor per a Villaescusa. Villaescusa amb Carrillo. Carrillo ràpidament combinant amb Bernal. Ho intentava Padilla sense fortuna. De nou Carrillo, que recupera el valor. Ara és el Sarrias. Darío Sarrias amb Padilla. Padilla, que per físic no hauria poder fer-se lloc, però semblava que estava aconseguint-ho. Mira, ahí tenen, la penya del bigotet. Bueno, n'hi ha algun, sí, no està mal. Des d'esta perspectiva pareix que n'hi ha prou. Ha vingut alguna regidora també, Alicia Izquierdo, la tenim per ahí, amb membres també de la corporació. Molt bé. L'altre dia és de veres que és de més gran dia, no van poder vindre perquè tenien també presentació i han dit, doncs el següent que puguem anem, i ahir els tenim també. Tots!
els polítics de tots els colors es passen, evidentment, pel pavelló. Ho intentava, en este cas, Bernal, sense fortuna, baló per a Javi Soler, fent les funcions de base. Ràpidament amb Borja Soriano, que... Sí! Primer baló que claven ahí dins a Borja Soriano, eh? Amb incertesa, i s'hauria de fer més. Sí, sí, exacte. prou més. Sí que té avantatge, també. No té l'avantatge que tenia l'altre dia front a Benidorm, però també és superior en centímetres a Ezequiel Villascusa. Villascusa i Sarria són els més grans, sí, no?, que té Infante. Ho intenta ara Jovi. Jovi ràpid amb Soler. Marc Rodilla de 3! Sí, quasi! I Soriano s'està guanyant molt la posició avui. N'hi ha que donar-li. Quin és Carrillo? Carrillo amb Villascusa. Villascusa que mira ràpidament a Bernal. Que en veritat que no ho ha vist, està mirant falta de Jovi, segona. Segona de Jovi, ja. Sí, dos faltes consecutives, pràcticament. Sí. I si l'embreu Rafa Llopis, recuperem... Mira, Rafa. ...a Rafa Llopis. Sí, per a jugar en la posició de 5. De 5, sí. Ara li descansa Soriano. Aplaudiment per a Rafa Llopis, que torna al parquet després d'aquell partit en el que, quan a falta de 9 segons, es lesionava. Sí. Semblava que no anava a ser completament res. Però després tenia una microfissura, no? Si no recordo mal, que em van contar. I entra Liam per la segona falta de Jovi. No volem acumular pronte. I que està pràcticament un mes, no?, de baixa. Sí, més o menys. Sí. Tres setmanes, un mes, per ahí està. Sí. Padilla. Padilla amb Villascusa. S'ha pogut fer mal. Sí, sí. Molt intel·ligent, amagant baix. Un jugador gran com Villascusa. I Soler, que no se ho esperava, que se n'anava volant per dalt. Vuela, vuela, li cantarien, perdó. Sí. Esta incontinencia verbal a veces me pasa malas jugadas, ¿eh? Nacho Mayor. Pero això és bonico. És bonico, ¿no? Al final... Anota el primer. És la espontaneitat. Sí. Villascús anotant el primer llançament. 16-15. Falta 1 minut 15. El segon es queda molt curt. Perquè Messi no toca en ella. Anava a dir, ¿eh? Uh-huh. Rodilla amb Liam, Liam amb Soler, Soler amb Liam, Liam amb Llopis. Llopis que ho intenta! Bueno, i li piten. Sí. Reclamava que li havien tocat, que era dos llançaments, però... no estava reclamant, jo crec. Sí, reclamava falta, però... Jo crec que li toquen valor, des d'ací, almenys. Bueno, sempre tens que demanar-la, per si acas. Bueno, i ahí tenim el jugador més veterà, Octavio Valderrama, amb el número 0 a l'esquena, posant-se bé el pantaló. Ahí el tenen. Fàcilment reconeixible respecte a la joventut del Proinveni, 44 anys, 2-0-3 el pivot, ara sí el jugador més gran de l'Infante. I amb la grandíssima experiència que té Octavio Valderrama a les seues esquenes. Marc Rodilla amb Soler, Soler amb Liam. Liam ho intenta, fa l'internada, combina amb Quino, s'ho menja i sol, i cap a dins, molt bé, Liam McGuire. Liam McGuire. Liam, que té un gran tir de mitja distància, però no de llarga distància, i és el seu punt dèbil, diguem. La llarga distància, dius, que és el punt dèbil. Sí, sí. Ginés Carrillo amb Sarrias. Com acabarà això? Padilla, que se li torna a escapar el baló de les mans. Ja li ha passat un parell de vegades a Juanjo Padilla. A Juan Antonio, perdó. La policia i darrere, no es vol perdre el partit, eh? Estava un jugador de pau. Policia nacional i jugador, efectivament. És jugador del Xeraco, no? Sí. Ahí està Liam. Liam, de mitja distància. Bueno, això ja era quasi llarga, no? Per a ell sí, quasi. Crec que ha sigut Padilla el que ho intentava des del seu propi camp. Bueno, doncs primer període finalitzat. 18-15. Ostres. Sorpresa que ens emportem. Ja que ha sigut. Gana d'oir-te, Marc. L'altre dia vas veure una fotet en el teu Instagram d'uns brownies, pot ser. Mira, sí. Sí, que a veure què tal. No es vau provar al final, Pau. Que vas dir que els compartiries, però així no... Ni César ni jo els vam tastar, eh? Que se'm va anar molt ràpid, estaven en la taula. Sí. Estaven ahí. I què tal estaven? Buah. Estaven espectaculars. Espectaculars. No, de veres.
Home, la pinta estava bé, la veritat. La mare de Liam McGeer... Vaig a la història, però, clar, sí, sí. No n'hi hagués malentesos. El dia de l'aniversari, la setmana de l'aniversari de Liam, la mare va portar dos brownies grans. Uno de chocolate i un blondie, que li diu ella, es veu que es diu aixina, quan és de chocolate blanc. I em van sentir dir jo en algun moment que tenia fam i em van donar un trosset perquè el provara. I vaig flipar amb el de chocolate blanc, de veres. Alejandro Mesa em va donar un trosset i vaig flipar. Clar, jo en diversos directes he alabat el blondie, també el brownie, però sobretot el blondie de la mare de Liam McGeer. I què passa? Que l'altre dia, pues, al sentir-me alguna vegada la mare, pues, mira. I ahí és la història. Sí, sí. És que ho vaig veure per Instagram i dic, caga, això té bona pinta. Doncs pues la tenia i complia les expectatives. I sabria molt bé. Complia les expectatives. Mira, ahí estan els pares de Manu Herrera. Exacte, sí, sí. I no els pares Pollerías Marcos. Esta publicitat és gratis. Pares de Manu Herrera, que el dissabte estan de boda, per cert. Exacte. Per això estem jugant ara. Bueno, per això perquè no n'hi ha pavelló, t'ho vaig a dir-te. Això no ho sabia. Bueno, tot bueno, ha vingut bé. No, anava a dir-te, tot bé també perquè este partit s'hauria de jugar fora, en Múrcia, i el de l'anada s'hauria de jugar a Gandia. Sí. Clar, es tenia reservat el partit de l'anada i no el de la tornada. Uh-huh. I al fer aquest canvi, clar. Bueno, i aprofitant també que el dissabte és la boda de Manu Herrera, pues... I van tots els jugadors. O sigui... Clar, ja, d'inici s'havia avançat a les 6 de la vesprada, però finalment han decidit jugar avui. Bueno, és un cap de setmana replet de tantíssimes coses que nosaltres a nivell laboral hem agraït molt que es canvia dijous, també vaig a dir-ho, perquè este cap de setmana tenim el torneig de pàdel del 90 aniversari del grup Radio Gandia que comença demà a les 5 de la vesprada en el club de tenis de Gandia. Tenim el triatló Ciutat de Gandia el diumenge al matí, el diumenge de Rams el diumenge, la presentació de José Manuel Prieto com a candidat el dissabte de vesprada. El futbol, el club de futbol Gandia, a les 6 de la vesprada, el dissabte, també. Uf. Està tot. Sí, sí. Aleshores, no ha vingut mal este canvi. Ho intentava Infante, sense fortuna. És Ginés Carrillo el que té ara l'esfèric, combinant amb Octavio Valderrama, este ràpidament. Si no m'equivoque, amb Bernal, sense la fortuna del llançament exterior. És Liam. Ja va amb Javi. Que ràpid ha estat Álvaro Bernal i que mal ha estat Javi Soler. Sí, es passa de cantó a centre, sense invertir-la, solen ser pèrdues. I així ha sigut. Bueno, s'anima el pavelló, sentim allò de Gandia Bàsquet. Sentim allò d'animar un poquet també l'ambient, a pesar de les prop de 300 persones. Bueno, a pesar no, jo no diria a pesar, ja diria gràcies a, no, a les 300 persones que un dijous a les 8:30 de la vesprada s'han decidit a vindre al pavelló. Exacte, sí. I això he de dir que ens agrada. En horari complicat, la gent treballa, demà de matí la gent treballa, hi ha gent amb fills que demà té col·le, les rutines entre setmanes són diferents, i aixina, aixina i tot prop de 300 persones. Està molt bé. És Infante, Ginés Carrillo, ho intenta de 3... Quin triple! Molt bonico. Molt bé. Molt bé, Ginés Carrillo, empatant el partit a 18. És Javi Soler. I ara està en 1-3-1, ells. Passa de 2-3 a 1-3-1. I amb McGeer, ràpid, amb Terrades, combinant de nou amb Javi Soler. Soler de 3... Sense la mateixa fortuna de Carrillo, valor per a Terrades. Terrades amb Liam, amaga el passe a Terrades. Seran dos llançaments. Tir lliure. I canvi, entra Borja per Rafa de nou. I una pregunteta, xics. Requena està mal o ha eixit al principi o alguna cosa? Ha eixit al principi. Ah, val. Sí, així d'inici, era un del quintet. Els titulars. I jo crec que avui vol rotar molt. Sí. Alejandro Mesa. I no te faltes, igual no tarda molt en entrar. Primer llançament de Liam. No, així molt encertat. Així poquet, també. No sé si ha fet dos intents de 3, no? Sí, ha tingut dos tirs des de 45 graus. Dos intents de 3, efectivament. Estaven ben tirats, però s'ha fallat. Sí. Bueno, tenim ahí Villa Escusa. Villa Escusa, no, perdó, Bernal. Bernal amb Ginés.
Ginés de nuevo en Bernal. Bernal en la zona exterior, intentando entrar hasta la cuina. Pasaba Octavio Valderrama y se le escapaba el Esperic. No el boli, es ahí el tenis. Ahí el tenis, vale, vale. Gracias por escoltarme, Alejandro Mesa. Pues precisamente ahí tenemos a Alejandro Requena. Posan se ve el uniforme. Más rodilla en Requena. Sí, desde que está en la U3U se está costando más atacar a nosotros. Míralo, de nuevo un otro ejemplo. Rápido el ataque, el contraatac del Infante, que recupera inteligente en Borja Soriano. Más rodilla, cuernos, marca el jugador base, amb mític cognom. Está un poco desesperante Alejandro Mesa. Requena. Molt bé, ara. Amb rodilla. Amaga perfectamente. Esta sí. Sí. També valen, va. També valen quan peguen al tablero. Sí, molt bé, ara. Penetrat. Molt bona jugada, Sí. Ara han invertit el valor ràpid, que és el que toca. I han tret una bona opció de tir. Ginés Carrillo. Ràpidament amb Villaescusa. Villaescusa. Combinant amb Fernando Hurtado. Hurtado amb Bernal. Bernal de 3. Ferro i fora valor per a Octavio Valderrama, que recupera. És de nou ara Hurtado el que sí que anota de 2. Ara ells tenen poder interior en el 2-5, jugant en el 2-5. En suma 3. Sí, sí, era sí, triple. Sí. Sí. Sí, triple. Ah, vale, pues m'he confundit jo, perdó. Però l'equip no ha tancat bé el rebot ara. Rodilla, Liam de 3. I rebot per a Borja Soriano. Gran. Molt ben buscat. S'ha fet gran ahí, molt bé. Molt ben buscat, li feia la falta. Aquí li la donen, jo crec que a Bernal, no? Al 15. No? A veure, ara ho marca. Primera, però... No ha marcat l'àrbit, no, el jugador? No l'ha vist. No. S'està queixant Bernal, però... Sí. A mi... És que n'hi havia diversos jugadors. Ha marcat el 15. Ha marcat el 15, sí. Ha fet el puny i 5. Vale, pues serà treta de fons. Sí, tècnica. A l'entrenador. Sí. Pues un tir lliure. Pues llançarà. Requena, que es fica, ja. Ahí tenim a Paco Alarcón queixant-se contínuament. Que segueix. Però no para, eh? No, no. Bueno, ara sí, justament quan ho han dit ha parat. Però ara ja el tenim un poc més calmat. Paco Alarcón, el tècnic del Infante de Múrcia. Ara Mesa és el que s'està queixant. Per aquest pit en tècnica, un entrenador, perquè a priori se'ls dona el permís per a poder conversar amb els àrbits. Amb educació, no? Tu pots preguntar-li a un àrbit què és el que ha passat. A partir de... O sigui, què ha de passar per a que es passi aquesta línia, no? I et piten una tècnica. A veure, depèn de l'àrbitre... Lo susceptible que sigui l'àrbitre, no? Sí, la pell fina que puguen tindre també, com ho digues tu, la teua gesticulació, també influeix molt, això. Quantes tècniques vos han pitat com a entrenador? A mi, poques. A mi, 2, en tota la vida. Bueno, està molt bé. Està bé, està bé. Anotava amb comoditat Bernal per empatar el Lluminós, 23-23. Molt bé, Marc Rodilla, rapidíssim, amb Alejandro Requena, Requena amb Liam McKirk. Liam McKirk de nou en Rodilla, que ho intenta de 3, es queda curt. Valor per a Bernal, que té una contra ràpida, ell contra el Mundo, perquè no li ajudava ningú. Estava molt bé, Liam. Molt ben defensat per Liam McKirk. I de nou rodilla, rodilla amb Unai. Vale. Unai amb Borja. Què ha passat? És en atac o en defensa? No, en defensa. En defensa, no? En defensa, sí, sí. Estava intentant guanyar-se la posició. Fernando Hurtado. Sí. Falta de Fernando Hurtado. I entra Joan per rodilla. Rotació constant en el primer i unís pel bàsquet Gandia. Sí. Estrany veure un quintet fixe. Bueno, tota la temporada, però avui més encara. A Marc li ha costat un poc dirigir contra la zona i igual Alejandro Mesa ara busca això. Més clareta d'idees. Algun tir exterior que no estem clavant-los. Ahí està Joan Hernández, internant-se combinant amb Unai a mitja distància. Sense fortuna, valor per aquí. Ai. Semblava que era per a Valderrama, però finalment acaba sent per a Manuel, que combina rapidíssima jugada del Infante, molt bonica.
Sí, sí. Més 1. En sabu correr bé. Molt, molt ben portada aquesta contra del equip de Paco Alarcón. Molt ben portada. I tens mort. Per emportar-se un 2-1, posar-se 23-25 i un llançament. Se'ns està atragantant la zona 1-3-1. Estan fent bé la primera part de córrer hasta la part d'atac, però a partir d'ahí estem, jo antes estava donant-me counter, és molt de balonmano, un poquet. Entonces, n'hi ha que ser en alguns moments agressius cap a dins, entonces a partir d'ahí ja podem doblar i ser algun tir bo, però si estem tot el rato pegant voltetes, a vegades això ens costa, clar. Podeu ser el tir, clar, i clavar-lo, perquè són bons tiradors moltes vegades, però si no entra, hem de fer alguna coseta més. Està Soriano o anteriorment Rafa Llopis jugant en tir lliure i està molt bé, però després ha de jugar algú per línia de fons que al no estar avui Vera, que és un jugador que ho fa molt bé i veu també molts espaces, ens està faltant això. Bueno, pues lo que falta que ara Alejandro Mesa ho rectifique. Eso es. Que per això precisament estan els temps morts. I a més, bueno, ara és diferent perquè anem en un llançament de tir lliure de l'Infante, però les estratègies d'Alejandro Mesa en temps morts solen funcionar quasi sempre. Sí, quan és d'atac i així, sí. Fer jugar és molt bo. Bueno, llançarà Álvaro Bernal. Des de la línia de tir lliure. Ahí està el llançament, anotant-lo, posant-se més 3. A 3. En el lluminós, 2-3-2-6. És Joan Hernández amb Javi Soler. Javi Soler que veu ràpidament una Izamora, una Izamora que veia a Requena, finalment acaba passant-li l'esfèric. Ah, mira, ara estan en individual. Han canviat de la U3-U a la individual. Requena que té per davant Tapadilla, el bloqueig de Borja Soriano, ràpidament Requena que podia reclamar ahir algun tipus de falta, no la piten, és Padilla el que recupera ràpidament. Baló per a Manuel Pérez, base d'este Infante, té per davant a Valderrama, a Padilla, també a Villaescusa i a Álvaro Bernal. Però se ho juga tot ell, Manuel Pérez, sense fortuna, recupera Borja Soriano. Oportunitat, 5 minuts per a que finalitzi la mitja part d'este partit. Unai Zamora ràpidament amb Joan Hernández. Joan Hernández que alça el cap, que respira, que mira, que té a Unai Zamora, que podia fer el llançament de 3, que l'amaga. És Borja Soriano! Està agafant confiança des d'aquesta distància ja, quasi. Sí, l'altre dia va quedar... Els últims partits està fent molt d'ahir. Algun punt des d'ahir. I ara és moment dels murcians. Padilla, que ho ha jugat pràcticament, o sense el pràcticament tot, molt bé, Álvaro Bernal. Celebra la banqueta murciana, Joan Hernández. I Álvaro Bernal demostrant per què anota els 15 punts per partit. Ai, que llàstima! Perquè era molt bonica, reclamaven, jo crec que un espitjor, no?, a Requena, podria ser. Sí, és el que estava demanant ahir. I també Mesa, Valderrama, amb Padilla, Padilla ho intenta... I baló per aquí, baló per a Unit... Sí, Infante, Infante. What? Jo crec que és fora de Borja. Sí? Sí. Jo pensava que l'últim que l'havia tocat era... Bueno, Infante, no sé exactament qui. A veure si tenim la repetició. És dir això i començar a treballar com a jabatos els tècnics i realitzadors de Telesafor. A veure. Bueno, no passa res, la següent. Després. Sí, sí, quan l'halago debilita, diuen. Sí. Ahí está. Ara sí, ara estem pujant el nivell defensiu. Javi Soler. Bien, Javi. Molt bé. Sí. 27-28, tu per baix, 3-50. Ara possiblement tinguem el millor quintet de l'Unispel Bàsquet. El millor quintet del que pot disposar avui. Sí, exacte. Exacte. El halago debilita, això ho vaig sentir l'altre dia per el xest que va tindre Obradovic en Jessica Vicius. No sé si ho heu vist, que s'ha fet prou viral. Sí, el va traure del vestuari per a pegar la volta al camp i que tinguera un reconeixement. I deien que l'experiència d'Obradovic va ser més que a part del reconeixement, era també per això de per debilitar, no?, amb els halagos al Barça.
No sé jo, perquè Obradovic i Jasikevičius tenen molt bona relació, o sea, Jasikevičius ha sigut molts anys discípul d'ell en Panathinaikos. Bueno, Padilla. Ràpidament. Ara és Manuel Pérez. Baló per aquí. Intentava Hurtado, però finalment ha eixit el baló. Serà baló per al Proinveni. Sí, Juan, el Unix pel bàsquet, defensa i Sina, és molt difícil anotar-li. I ara segueix en la 1-3-1. S'anima el pavell. Però estem cometent una barbaritat de pèrdues. És que no té sentit el que acaba de passar. És com en el tenis, errores no forzados. Ara... Però no forzado, és que ni això... No n'hi havia quasi ningú. Regalados a morir. Sí, mira, quasi un altre d'ells ara mateixa. Uf, moment raro del partit. Bueno, Juan Antonio Padilla. Padilla, si ho pensa, té davant a Joan, ara és Unai. I pita en falta d'Unai. Sí. Clava la mà. Està baix. Amb força, també. I falta d'Unai. Segona per al jugador de Vilallonga. Ahí tenen els jugadors del Proinveni, de l'Infante, els gandians i murcians, valencians i murcians. Manuel Pérez. Amb qui? Amb Sarrias. És Sarrias ara el que ho intenta, Darío, intentant pegar-se mitja volta, sense fortuna, baló per a Borja Soriano. Amb Unai Zamora, que amb molta velocitat i fent-se-ho i tot. Massa forçat, sí, forçadíssim. En aquest moment és que anaves contra tres tu soles, pot eixir-te, però també n'hi ha que pensar. Ho intenta el Proinveni, que avui no està tan encertat, sobretot en defensa. Tampoc en atac, però sobretot en defensa, comparat al dissabte. Bernal. Estic tot el rato confundint-los. És Pérez. Molt bé, ara... Javi Soler negant el passe. Ràpid Pérez sense fortuna, digues. No, que ara Javi Soler està defendent molt bé a Bernal, negant-li el passe. Terrades amb Joan, Joan de 3. Joan. Sí! Tècnica a Terrades, però molt clara, també. Sí, que estava mirant a Joan. Estava queixant-se de la falta quan s'ha caigut a terra. I ho ha fet un gest molt lleig, bueno, ha tirat la mà cap a dalt, però també és el que el dic. També és la pell, potser, un poc fina, sí, perquè en aquest moment, clar, tu estàs calent, la falta que creus que no t'han pitat, pots avisar primer. Ja, però damunt l'ha fet sense mirar l'àrbitre ni res. Però tu saps que n'hi ha molts moments que aquestes tècniques te les piten molt fàcil. Es conjura l'equip ahir, prop del centre del camp. Serà Bernal, no?, el que llança, no el veig bé des d'ací. Sí, Bernal. Bernal. Anota. 30-29. Veiem la repetició ahir. Triple de Joan. Boníssim. Bueno, que es calmen els ànims, per favor. Que es calmen els ànims. Que no ens agraden certes paraules en el pavelló. Espadilla. Manuel Pérez. Espadilla ràpidament amb Carrillo, Ginés Carrillo. El que puja, el que dirigeix l'orquestra murciana. Ara és de nou Hurtado amb Bernal. Bernal ràpid. I acaba recuperant el Proinveni. Hi ha que intentar atacar ràpid. Trastavillat. Passes. Javi Soler i li piten passes. Sí, s'alça de terra. Mira, és la falta que estava queixant-se que no... Falta de Padilla. I això per... I fa mans amunt, no? Ixa manotada a l'aire. Ixa cap a dalt, sí. Però jo crec que ahir no era falta, es cau, es lleva un poquet el seu defensor i ja està. Hurtado. Fernando Hurtado, amb Padilla. Bona ajuda ara de Soriano. Molt bé, Soriano, ahir, posant el cos. Ginés de 3. Des de dins, dos vegades ja seguides. Sí, s'han eixit dos vegades. Joan amb Soler. Molt bé, Soler, ràpid, com no. Combinant ràpid amb Joan, intentant fer la jugada. Joan deuria agafar. L'haurà pogut agafar perfectament. Sí, sí. Baló per aquí, per a Infante. Molts errors en atac. Ui, per al Proinveni Unix pel bàsquet Gandia. Està avui com el públic.
Chelat, no? Sí. A Chelaet. I torna a posar-se per davant els de Paco Alarcón. Tornen a posar-se per davant. Joan Hernández. Joan amb Requena, Requena amb Joan, Joan amb Javi. Javi Soler, que té aterrades per davant. De nou amb Joan. Joan Hernández, que marca jugada amb el cap. Amb Borja Soriano, este és Requena. Requena que amaga, que fa la seva internada. 2-3, cap a dins. Molt bé. La primera penetració que han fet en l'atac. Era tot per fora, també. 50 segons. Ara hi ha 45. Ginés amb Padilla. Padilla amb Ginés, se li escapa. Bola per a Soler. Molt bé, ara, el millor moment per a recuperar ràpid és Javi Soler. Recupera Borja sense fortuna. Baló ara per a Hurtado. Sí, sí. En atac estan fallant. Un cúmul d'errors dels dos equips. Sí, sí. Això no es podia perdonar. En atac no es pot fallar d'esta forma. Bueno, sí es pot, estan fent-ho, efectivament. Era un 3 contra 1, ahí Soler se n'anava contra el món, igual una passada més i era cistella còmoda. Sí, baix l'anella. Baló murcià, és Padilla, ràpid amb Bernat. Bueno, que poc atents han estat, no? Sí, sí, sí. Entenc que la demana Mesa, clar. No, sí, sí, entenc, però, no, la demana Mesa, claríssim. Per a preparar els últims 22 segons de guard. Però escolta'm, han estat ahí dormits en eixa jugada rapidíssima. Ahí tenim a Terrades en la repetició, Sí, és que estem fallant moltes accions còmodes. Bueno, i ells també. Un poco granuja que posen de Fito. Bueno, pues musiqueta també en els temps morts, animant un poc també la situació al pavelló. Animant a les prop de 300 persones que estan avui mirant des de primer inici pel bàsquet Gandia front a l'Infante. Borja Soriano, ahí estem veient los highlights. Porta ja 7 rebots, Borja Soriano. Un poquet més, està en doble-doble, quasi, la segona part bona, decent. Highlights del partit d'esta per ara derrota per un. 3-2, 3-3. Hi ha un altre, un dels errors. Que Joan l'haurà pogut agafar jo crec que directament, crec jo. Joan el que intenta és que li piten peus al rival. Sí, però si l'agafava... Es podia atacar directament. Segurament, per la inèrcia que portava el jugador d'Infante, sí, li haurà fet falta. Bueno, ataca Gandia. 22,6 segons. Una possessió, veurem si l'esgota. Jo crec que sí. Soler. Ja, jugada assajada per part d'Alejandro Mesa. Borja Soriano al bloqueig. Soler per l'exterior, Terrades en l'interior. Requena també demanant-la. És Joan Hernández el que dirigeix l'orquestra. Cau Soriano. Ràpidament amb Terrades. Terrades amb Soriano. No, baix. No, és baix, però això ha tardat molt. Soriano en donar-se compte de que havien canviat i s'havia quedat ell en carrillo. Bueno, 2,3 segons. Una jugadeta de fons. Jugada ràpida. I al final ha sigut bona falta d'ells, perquè sí, clar, sí, sí. Falta de 2 segons quan era una cistella fàcil. Mira. Oh, que llàstima, no es pot ser. Estan fallant moltíssim. Són les opcions fàcils que estem dient que això no pots fallar-ho. Doncs al descans, un per baix. 32-33 en este partit entre el primer i units pel bàsquet Gandia i l'AD Infante en este encontre penúltim de la... Penúltim, com dèiem, de la temporada de la Lliga regular. Penúltim partit en esta Lliga que estem vivint en Telesafor, en rigorós directe a través de les càmeres de Telesafor en HD. En altíssima definició també en telesafor.com per a que ningú es perga completament res. Arreu del món, des de qualsevol part del món poden veure este encontre si simplement posen telesafor.com. 32-33. I la gent que se'n va ja a veure's un refrigeri. A pegar un mosset també. A pegar... Jo tinc fam. Sí. No vaig a negar-ho. Vaig a dir-ho alt. Per si acas... Vaig a dir-ho alt, a veure si algú porta un entrepà o algo. O un brownie. Un bocadillo de lomo con queso, por favor. Oye.
Bueno, jo crec que el que podem fer és descansar un poquet també nosaltres. Hem de descansar. I tornem quan estigui a punt de començar la segona meitat. Fins ara! Adéu. I tornem a estar en el pavelló municipal, tornem a este partit entre el primer Unix pel Bàsquet Gandia i el Infante, en contra que ara mateix està perdent el conjunt gandià d'Alejandro Mesa, un Alejandro Mesa que quan passava per sempre al costat de la, del set que tenim muntat, no feia cara de bons amics. No, no. I que m'imagine, m'atreviria a dir, sense por equivocar-me, que en el vestuari li ha dit una bona als seus jugadors. Possiblement. Sí, no? Sí, és la que toco quasi sempre ahir. Quan veus aquestes cares també entres dins i ja ho dius tot. Bueno, doncs veurem com van estos pròxims 20 minuts. I esperem que estiguen més concentrats els jugadors del primer Unix pel Bàsquet Gandia. És Manuel Pérez, és l'Infant el que juga ara amb Villaescusa. Villaescusa amb Pérez. Pérez ràpidament amb Bernal, Bernal amb Sarrià. Sarrià, que té cos per a poder introduir-se hasta la cuina, ho intenta. Molt bé, però ara està ràpid, Jovi Merencio! Sí! Així no volem a l'Units. Bona defensa i contraatac. I com diria César Banyuls, a Jovi li diria que s'ha de fer-ho més. Molt, molt. Justament ell és dels jugadors que milloris el contraatac sí. De l'equip. Sempre sol fer-ho bé. Sarrià amb Padilla, Padilla ho intenta, recupera Borja. Ens estem tancant molt bé en defensa. Ahir Borja però... no ha de baixar el baló. Exacte. S'ha d'asfaltar, sí, de Borja. I és la... Molt bé. La primera, vale. La primera de Borja Soriano, sí. Ahir tenen la contra ràpida de Jovi, molt ben executada. Error de pivot. Que des de ben menut s'explica que no... Després no, no es baixa mai no, el valor, no? El rebot. I que bonic canvi de mà ha fet Jovi en el contraatac. Sí, sí, molt bé. És una llàstima perquè havíem defensat bé. Bernal amb Villaescusa. Villaescusa amb Manuel Pérez. Manuel Pérez amb Bernal, el jugador més incisiu d'este Infante. Ho intenta precisament Bernal, que no falla pràcticament mai. És molt bo. Molt, molt bé. Álvaro Bernal, màxim anotador d'este Infante. 281 punts sí. En 10 partits. 14,8 punts per sí, partit. No va dir. Està molt bé. I 18,8 de valoració, que moltes voltes els anotadors valoren pitjor de... que el que anoten. Una pèrdua de Liam, que s'ha esbarat, jo crec, o s'ha tropeçat. És Padilla, Padilla amb Pérez. Pérez té per davant, a Sarrià. El temps està parat, eh? El temps està parat. Cert. El temps està parat. Ara s'ha ficat en marxa. Ara, però bueno. Però ja han passat ja, uns sí. 15 segons. Fàcil 15, sí, eh? Sí, sí. I per això estan deixant-lo córrer, ara. Molt bé. Bueno, ara s'ha parat, una altra volta. Han deixat córrer dos segonets més. Sí, abans te dia que igual teníem el millor... Quinte que té. Ara el tenim el millor per a defendre. Unai, Liam, Soler, Jovi i Borja Soriano. Ara estan comentant lo de segons. Sí, perquè jo almenys he de baixar a 8-20 com a mínim. Estava en 33. Sí, almenys 8-20 segur. Deuria ser. Però clar, pues, no és que l'hagin baixat, és que l'han pujat a 8-28. Ojito, cuidado. Entonces no aguanten. No tienen ni idea de lo que ha pasado. No. ¡Ojo! Ostras. Bueno, incomprensible, pero cierto. Ahora ha estado bien Unai, está muy agresivo.
Estem en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, rigorós directe entre el, en el partit. Nostre, nostre. I pèrdua també d'estes que avui n'hem vist 200 per ara. Valor per a Jovi, per Jovi Soler, anava a dir. Dóna-la dins, ahí. A tardar massa. De totes formes, Esfèric continua en possessió del primer Unix pel bàsquet Gandia. Té 15 segons de possessió. Serà Javi. Té, per tant, a Jovi, a Borja, a Unai, i acaben els balons en les mans de Liam. Liam amb Jovi, Jovi amb Liam. Liam pot llançar, però veu molt bé a Unai Zamora, que interna. I si ara pita la falta, sí, sí, no ara pita. No ara passat res, ixa falta de Sarrià. Possiblement falta, clar. De Sarrià. Ai, molt bé, Javi. Molt bé. Hem eixit un tant més intel·ligents, eh? Poquet, ara falta marcar la diferència en atac un poquet més i ja està. A veure si aconseguim. Bueno, s'anima també el pavelló un poquet. Javi, que bé. Javi Soler marca cuernos. Marca Bañes. Una falta... Falta de Manuel Pérez a Jovi, no? Sí, sí. Eixa, no? I molt absurda però fer-la. Molt tonta, sí, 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 sí. És primera... per a Manuel i primera per a... el quart. Per a l'Infante, sí. Sí, sí. Estan-li deixant-li molts espais a Soler per a tirar, també. Pues mira, precisament, tu ho has dit i s'ha fet, però no s'ha aconseguit. I recupera Manuel Pérez, rapidíssim. Amb Padilla, Padilla amb Sarrià. Sarrià intenta fer-se lloc amb Borja Soriano, no ho aconseguís. No, combina amb Padilla. Padilla ràpidament amb Bernal, que no falla pràcticament res. En està de gràcia, està Álvaro Bernal. Jovi de 3. Hola. Llarg. S'ha allargat molt. És Villaescusa, ara. En atac. Pies. Inmòbiles. Unai per a rebre i ja falta en atac. 15 punts Bernal, ja. Ostres. Sí, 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 està sent el... El jugador del partit, sense dubtes. 15 de 38. Està... Està seguint el jugador del partit. Està ja a la seva mitja. Del partit en general i, evidentment, del Infante en particular, com no. Bueno, pues continua este encontre. Queden 7 minuts del tercer període. És Jovi amb Borja Soriano. Ahí castiga. Borja Soriano amb qui? Amb Liam McGirk, que rep la falta. I intentava eixa bombeta ja fora de temps, evidentment. De Villaescusa. Que és la tercera. Tercera de Villaescusa. Important falta, perquè està molt bé en defensa avui. Ezequiel Villaescusa, amb el número 5 a la samarreta. És Soler combinant amb Liam Aguir. Liam Aguir, que feia l'amago de jugar de nou amb Soler, però acaba combinant amb Jovi, Jovi amb Liam. Liam per fora. Té per davant a Unai, però acaba jugant en Soler de 3. Tampoc, reboteja aquí Unai Zamora. El rebot per a combinar amb Liam, que des de dins... Molt bé, ara. Empat al Lluminós. Estan deixant tirar a Soler, que no és mal tirador, però no les està notant. Ui, d'exterior no està entrant res. No res, no res. Crec que hem anotat una... Una tauler de Requena. De Reque, sí. I 3 de 14. Una de Joan al principi també. Dos de Joan i una de... Vale, ara m'he estat bé, ara m'he estat bé. Això, hem començat el partit anotant un triple. Sí. De Joan, precisament. Molt listos ara en defensa, eh? Fent sí, que esgotar en el temps. I traurà... Des de la banda, en camp propi, Unai Zamora amb Javi Soler. Ara estan en 2-3. Vaig a dir Javi Soler a partir d'ara. Javi Soler està bé. Mola, també. Sí, sí. És Unai, Unai amb Javi, ara sí. Javi amb Borja Soriano. Borja vale. Combinant amb Soler, Soler amb Javi, Javi de 3. Javi de 3. Ferro i fora, recupera Javi. De Javi a Javi i este sí. Almenys estem bé en el rebot ofensiu. Sí, sí, això sí. Vinga, que s'ha de traure este partit. 5-36, 40-38.
Manuel Ampadilla. Ells cada volta fent una zona més tancada. Molt bé, ara en defensa. Molt, molt ben defensat. I què tindran? 5 segons. Entra Requena per això, per als tirs exteriors. Jo imagino que amb Requena en aquesta zona exterior no deixaran tant d'espai. Suposo que no. A priori. I li estan deixant a Javi Soler, que també és bon tirador. No, ja. No, i ara damunt, si van a Perell també a puntejar-lo, ara este any està Requena molt, molt intel·ligent en les penetracions, entonces també pot treure molt de profit. Veurem com maneja en estos minuts. I entra Hurtado, que és dels millors exteriors, o sea, defensors de l'equip. Això, però suposo igual ajusten en Requena. Estan Hurtado, Valderrama, Bernal, Sarria i Pérez. Bueno, el primer error garrafal, vull dir, que ni siquiera toca taro, de Bernal en este partit. La primera que falla estrepitosament. És Jovi amb Borja. Oh, no. Ups. És que l'únic que li pot fer sombra en cos és Valderrama, a Borja. Però, evidentment, la diferència d'edat fa que Valderrama no pugui jugar tampoc una barbaritat de minuts. És que va a camí dels 45, eh? Sí. De quin mes és, Valderrama? Juliol. Pues sí. Octavio Valderrama. Això sí, té físic encara de jugador més jove de l'edat que té, eh? Uf, es conserva bé. Això no! Imagina que té... Que entrena molt, evidentment. I que es cuidarà molt. Octavio Valderrama. Error una vegada més. Això són els que hem d'evitar a tota costa. Ahí tenen, precisament, a Valderrama, amb el Saro a l'esquena. Però davant amb Borja Soriano. Combinant amb Manuel Pérez. Manuel Pérez, que intenta fer un llançament exterior. I ho aconsegueix. 40-41. L'ha deixat un poquet massa d'espai. Potser pensava que no anava a llançar, jo crec. No sé, però és que en un passet més soles ell ja arriba a puntejar això, perquè la diferència d'altura era molt gran. Ara un altre, molt bé. Requena de 3! No, en centre. Ferro i recupera Borja, mare meua! Però ha tornat a baixar. Bernal és el més listo de la classe, sense dubte. Jo crec que agafa valor directament. Sí, Soler agafa valor. No, però és de Hobby. Ah, val. No serà tercera o quarta ja de Hobby, no? Tercera. Tercera. Tercera, sí. Pues a la banqueta. I entra Joan. Sí, això, Joan, a veure si està encertat el tir de 3. De moment, avui és el jugador que més encertat ha tingut. En 2, no? 2 de 3, crec que ha sigut, sí. Perquè és que ens estan deixant tirar molt fàcil i... No, 2 de 4, perdó. Mira Alejandro Mesa, mira-li la cara. Està que no sap què dir, ja. Jo crec que en un moment de desesperació de dir... Manu, el confessor, estava. Mireu, ahí están. In nomine Pater, et Filio. Espíritu Santo. M'encanta perquè Nacho m'ho seguís tot. A mi mare, també. 4-21. Llança Bernal. Que no sol fallar, la veritat. No és una cosa que faig molt sovint, lo de fallar. 74% en tir lliure, té. 74. No està mal. Avui els percentatges de Bernal han pujat una barbaritat en el partit d'avui. Està enxufadíssim. Portarà 16 punts, ara? Són? Pues t'ho dic en seguida. Mira, fallat. 16. Pues es manté ahí, en 16 punts per ara. Falta de 14 minuts de partit. No està gens mal. Joan Hernández. Bueno, una vegada més. Bernal, el més intel·ligent de la classe. Li demana disculpes Bernal a Javi, perquè li ha fet mal en el nas. Sí, al creuar el baló en el col se li ha pegat. Però l'estat d'Álvaro Bernal avui és una autèntica locura. Gràcia. I fora. S'acumulen els errors, ara. L'equip no està avui... ben mentalitzat. No. Em diuen al descans que es veu que n'hi ha una passa, no és broma això, de gastroenteritis. I que algunos se van por la patilla.
I clar, no és fàcil jugar en aquestes condicions. No, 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 res. Tenien tres jugadors que no estan 100% de la panxa. I clar, entre això, la baixa de Vera i demés, doncs, bueno, no és fàcil. Jugar així no es pot. Així ni tot no podem dir que és excusa, vull dir. No volem clavar excuses en esta, en este partit. Dos tirs. No, no entenc que eixa falta, eh? De Borja, dius? De Requena. Ah, de Requena. Vale, anava a dir la de Borja. A mi m'ha semblat perfecte. De totes formes, no, no haurien de ser tirs perquè clar, és en el bot. Clar. El que diam. Per això, dic, per això pensava que era de Borja, perquè dic, si és de Borja sí que són tirs. Està baix. Clar, és baix. Està baix completament. El tap de Borja és perfecte. Sí, sí, sí. Si és de Requena, és baix. O sigui, a Requena ni l'han pitat. Caca, per això. No entenc que estiguis lliures. Bueno, doncs ja estan llançats. És Javi Soler. Rapidíssim, amb Joan Hernández, de nou amb Javi. Javi amb Joan. Joan amb qui? Amb Alejandro Requena. Combinació rapidíssima, com fa habitualment el preinvent. I Joan amb Javi. Javi de tres. Ara sí, per favor. Tampoc recupera Sarrià. Estava molt ben menetjat, molt ben atacat, però... Falta clavar-les. Era cert, este dia d'avui està faltant-nos un muntó. Bueno, és Bernal, que sap que se ho té que jugar i tot. Mira, falla esta, però recupera i mateix i la... Bueno, també la falla, anava a dir. Rapidíssim, Requena, que pilla per sorpresa mitja plantilla. Té a Joan. Hem d'intentar... Ara entra, ara que no val, me caguen. Ara que no val. Bueno, però és bo que entre, encara que sigui així, eh? Sí, sí. Dóna confiança. Té sent calor, encara que siga. Seran dos tirs lliures. Se sent a Bernal, eh? Millor. És notícia. Veurem el temps que està fora. Són 2:55 per a que acabe. Igual. Finalitza el quart, no? I entrarà. Jo crec que sí. Bueno, llançaments de Requena per arrimar el lluminós. Anem a veure què passa. Primer llançament del d'Oliva. Cap a dins, sí. Molt bé, Alejandro Requena. 41-45. Anem a per el segon. Concentració màxima. Alejandro Requena, que l'introduïx en la cistella. I dos més. Ara és Ginés Carrillo, base també d'este Infante. Amb Sarrià, Sarrià amb Valderrama. De nou amb Carrillo per esta zona Hurtado, però ho intenta... Oh, se, però se ho traben els dos, però... he de dir, eh? Uf. Sí. Però ells també estan fallant ara accions fàcils. Joan amb Jovi. Jovi amb Joan. Molt bé, Terrades, molt ben vist. Intenta fer-se un lloc, no és fàcil. I seran dos amb un tio per davant de 2-0-3. Està en bonus l'Infante. Ahí tenen la repetició. No se ho explica. Li cama la... Jo crec que per posar la cadera i la cama, no? I impedir el pas. Sí. Però així no i tot, és que crec que és una acció relativament forçada. Perquè tenies ja... En el primer bot que tires cap a dins o el gires, crec que havia sigut... Estava Hobby en el cantó obert, soles. És una passada fàcil. Ara, seria un tir també còmode, faltaria clavar-la. Però, bueno, decisions també. Decisions. Llança Terrades, primer. Silenci. Concentració. I ara aplaudiments, perquè anota el primer llançament. Anem a per el segon. A poc arrimant-se en el lluminós. 43-45. 2:26 per a que finalitzi el tercer període. Llança el segon, no entra aquí, recupera Jovi. Vinga, que pot ser una bona jugada de molts punts. És Alejandro Requena amb Joan Hernández. Joan Hernández, que corre per la zona exterior amb Borja Soriano. Però és que... Perquè no ha acabat per la primera part, per la dreta. Només ha rebut, no sé per què pega el bot. Hauria d'haver llançat ràpid. S'ha acabat directament. No ho sé. Intenta animar també el pavelló. Intenta animar la penya Bigotet. Tenia ahí Soriano dos punts regalats. Perquè en eixe bot el que ha fet és que s'apropara a la defensa que vinguera. Reduir espai. Bueno, és Ginés Carrillo. Ginés Carrillo puja el baló. Ginés Carrillo té per davant a Joan Hernández, emparellat amb Joan Hernández. Combina amb Padilla. Bloqueig
de Sarrià. Jovic intenta tapar el llançament de 3 de Padilla, que sí que entra. Més 5 de 9 per al conjunt murcià. És Borja, Borja amb Joan. Joan amb Requena, Requena amb Terrades. Terrades ràpidament amb Joan, que intentarà el llançament exterior, però finalment veurem el que acaba fent, combinant amb Requena. Fora. Una altra volta. Un altre atac espès, espès. No entenem què el passa. No sabem què passa avui. I torna Rafa Llopis. Estem molt espessos avui, no estem trobant idees, no estem anotant tirs còmodes. En defensa, tampoc estem mal. No. Ahí tenim a Padilla. Padilla, que amagava el llançament de 3, recupera ràpidament Joan. Mitja volta i a seguir. Unai de 3, Requena de 3, ara sí, Requena de 3, ara sí. Requena de 3, ara sí. Ho celebra el pavelló. Tenia que acabar entrant. I ha sigut en esta. 46-48, un minut. Ai. Entra el llançament de Ginés Carrillo. Ja, això, hem anotat un triple i ara una mala defensa. Exacte. Que és... Així molt còmode el bloqueig directe i s'ha plantat i ha tirat. Hauríem d'haver sigut més agressius ahí en la defensa. Ara Joan, Rafa, Rafa amb Requena. Requena que té que tindre confiança. Joan de 3 i entra! Joan de 3 i entra. Bé, bé, bé. Estan començant a entrar. Està començant a funcionar l'atac del Primeni. Ara una bona defensa. Sí, n'hi ha que defensar. 15 segons. 4-9-5-0. Espadilla. Ja ha canviat. Té per davant el Rafa Llopis. Intenta el llançament de 3. No res, no res. Recupera aquí. Recupera, té un segon. Llançament de Requena de Llun. Em sonava molt bé. Sí. Li ha faltat un peliu de força. Perquè crec que estava en temps, o sea que... Bueno... S'anima el pavelló, s'anima el pavelló. És un o baix, però en les coses negatives que estem fent, estem ahí. Són atacs molt espessos, però bé, bé. Sí, a veure, ara han tingut dos triples còmodes que s'han aconseguit anotar, no estàvem anotant, i a veure si seguim en este cert, però això, hem d'estar més clavats en defensa, també. Bueno, estar clavats en defensa i estar clavats en atac. Bueno, i per així, volem preguntar-li dos cosetes a un xic. Bueno, ahí tenim, un segon, ahí tenim a la penya el Bigotet. Que sí que han vingut, ¿eh? Berna... Ah. ¿Dónde está Marco Oliva? Está cantando. Son el número uno. No, y mira cómo miren a la cámara. Que el sagrado. Lo saben, lo saben, lo saben. Bueno. Bueno, es que es un segón, perdona. Que ya que ens canten algo, pues por lo menos lo celebrem. Y ahora va también per Telesafor. Bueno, tenim así. Es jugador teu, Pau Fuster. Sí. Pues cuéntanos, cuéntanos un poquito sobre él. O sea, un jugador que demà se'n va a Tarragona i Salou per a disputar el campionat d'Espanya. De seleccions, no? Seleccionat en la selecció valenciana. I això. Com estàs? Bé. Tens ganes d'anar-te'n a Tarragona? Sí, jo. Què vos diu en este partit, en este campionat que tenim este cap de setmana, campionat d'Espanya, no? Sí. Quina categoria, perdó? Aleví. Aleví. Bueno, m'imagino que amb moltes ganes i molt emocionat. Què vos demanen? Que guanyeu, evidentment. Sí, també que ens lo passem tot bé i que, sobretot, ja que disfrutar. Coneixes els teus companys de selecció? Sí, m'he fet amics d'ell ara en la selecció, però abans no els coneixia de res. Entenc que no és la teva primera convocatòria, no? No. Has anat més vegades a la selecció valenciana? O sea, el primer campionat, sí. Primer campionat, vale, el primer campionat sí. I, bueno, objectiu, passar-ho bé, disfrutar, vull dir... I, bueno, pues poquet a poquet anar guanyant experiència. Què tal és Pau Fuster d'entrenador? Molt bo. I ara, si no el sentira Pau, què diries? Que no se cabre xetant, però que és molt bo.
Bueno, pues moltes gràcies. Passa molt bé, enhorabona per la selecció i a disfrutar del bàsquet. Gràcies. Gràcies. Havies dit que no, perdona? Vicent Cabanilles. Vicent Cabanilles, un gran. El futur del bàsquet el tenim així. Gràcies. Bueno, estem. Ha vingut vindre per així també, per a també reconèixer. Primera canasta, tir exterior de Rafa Llopis, que ha sigut de dos, però està aixafant. I ara Requena. I pareixia que entrava. Ah, però ara per la menys estem també en confiança, es nota. I recuperem baló. Una mala passada. Ahí estan els jugadors del Primeni intentant pegar-li la volta a la situació, diguem, complicada que hem tingut durant els primers 30 minuts. Ara... veurem què passa, Joan Hernández. Estan en 1-2-3, ells, crec, no? No, la U3-1. No, no, tornen a la U3-1, sí. Els ha funcionat durant 25 minuts. Però... ostres. Requena. Requena amb Joan. Poques idees, poques idees, ja que llançar. Terrades amb mitja volta i cap a dins. Va. Molt bé. I falta sobre Rafa Llopis de Bernal. 2-1, no? No, 2-1 no. És canasta i... ah, no, clar, 2-1 no, clar, no, no, clar, clar, és de veres. Sí que suma la cistella de dos, volia dir. Bueno, sí, volia dir, no, sí, que m'havia equivocat, sí, clarament. Sí. I possessió per a l'Unix pel bàsquet. Ara un triple seria... fem el que podem. Rapidíssim, ja. Molt bé, jugada de més 4. No, també és val, no també mal, és val. No està mal. Tot errades. Molt, molt bé, molt enxufat en aquest últim període. Ahí està Bernal amb Carrillo. Ginés Carrillo combinant amb Villaescusa amb Bernal. Jugador franquícia, molt ben defensat per Requena, que puja com una exhalació per la banda esquerra de Joan Hernández. Per Requena i el flash de Rafa Llopis, que està molt bé. Que abans això està dient que estaven així massa còmodos del bloc directe i ara així agressiu, a clavar la mà. Ai, no podem seguir perdent aquests experts. Molt telegrafiat. Són moltes, eh? Ginés Carrillo. Llança de 3, rebot per aquí, rebot per a Padilla. I falta. Hi ha errades que jo no arribo a explicar-me excessivament. Oh. No me les acabo d'explicar. Falta de concentració, diríem. Relaxació. Sí, pot ser, sí. Gastroenteritis. Això ja no tant. Ja no crec. Això ja no tant. Concentració, sí, pot ser. Inclús també, en este cas, motivació. Clar. No, però la motivació és jugar a casa contra Llíria, anem a veure. Sí, sí. Villaescusa. Sí. Clar, clar, però vull dir-te, l'objectiu també l'has aconseguit de ser el primer del grup EB. Òbviament, tens que aconseguir més victòries que el Llíria per a jugar així a casa, clar, però... són momentes. Perquè també jugar un dijous és important. Els dos partits que li queden al Llíria entenc que són a priori assequibles. No queda ningú coco, sí, ningú jugador, crec ningú equip no. Complicat, no? Crec que no. Ara ens ho mira Pau Fuster. Requena. I dins. Sumant. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Pròxim partit, és este cap de setmana contra qui juga Llíria. Visiten la pista del Manises. Manises. Partit còmodo, en teoria. I l'últim? Reben al Daia. O sigui, a priori, el que dic, assequible. Sí. Sí. Sí, sí, però sí. Juguem contra l'11 i el 12 de la classificació. Bueno, però si es posem així, nosaltres contra qui juguem? Infante com està i Vigastri com està? Estaran ahí, ahí també, eh? Pues Infante sèptim i Vigastri l'11. Pues ahí, ahí. Ai, ai. Bueno, sèptim està bé. Sèptim està bé. Bueno, ahí tenim, a part de l'afició, que avui sí que ha vingut. Va, ja hem entrat en partit. No, no, clar, ara ja no té res a veure, més 7. Ja estem rodats. Màxima diferència per al primer, ni m'atreviria a dir, no? Sí, sí, sí. I en diferència. No, si està tot el partit igualat. Ells sí que han tingut un moment de 5 punts, crec. Sí. Mira, tenim a Xavi Merí, dalt a l'esquerra. Xavi Merí, que és una de les persones, he de dir-vos, que, bueno, que seguís tot de l'Units pel Bàsquet Gandia, a casa i fora, sí, i que és un d'aixòs malalts de l'estadística. Quan jo vull saber alguna cosa d'estadística de l'Units pel Bàsquet, WhatsApp a Xavi Merí.
Ostres. I ho sap tot, ho té tot controladíssim, eh? Molt bon tio. I a part, fill... Mira, ahí està també la futura dona de Manu Herrera i els pares de Manu. I he de dir que, a més de Xavi Merí, de ser un malalt del bàsquet, és fill del fundador del Club de Futbol Gandia, en el 1947. Història. Son pare va fundar el Club de Futbol Gandia. Les historietes. No, sí, clar, no? Hi ha gent històrica a la nostra ciutat i, bueno, i més de l'esport. Clar, clar. I un gran actor, també, és. Bernal! Ve ara Rafa Llopis. Potser ja no sabia com és. Bernal! No, ara estem defenent en canvis molt agressius. Ostres! Però mira. Però lo que, heu vist el que acaba de donar? És que és increïble, sí, sí. Aquest jugador. Està avui... Mare de Déu, Bernal. Està com en els xaus de la play, quan s'encén la flama. Ostres! I ha estat o sea, una defensa molt bona, eh? Sí, sí, requena, requena amb Joan. Davant el talent a voltes. Molt ben jugat, Joan, bé, requena. 8 punts. Joan Terrades. 8 punts consecutius de Terrades. Molt bé, Terrades, ara. Molt bé, Joan, amb eixa assistència. I està Hobby fent-li un cego. Molt, molt, molt bona. Sí, bé, bé. Sí. No sé si s'irà Soler ara per a defendre-lo. Pérez amb Sarrias, que entra. Des de fora, 59-56. N'hi ha partit, queden 6 minuts d'infarto. Una llàstima perquè hem fet dos molt bones defenses i ens han castigat en dos triples. Sí. I una altra volta fora per aquest mateix costat. Tenim els peus molt grans. Qui entra? O sigui, qui se'n va? Hobby. Hobby per... Jo, avui ha passat 3 vegades o 4 ja, no? Sí, 3. Sí, 3. I jo crec que... L'altre dia parlàvem d'això. En tota la temporada ha passat 3 vegades. Vull dir, que no ha passat mai més. Per lo menos a casa, almenys a casa, no em sona haver-ho vist. Sí, l'altre dia vam parlar, això, un home fora que vam fer. És... I és un detall tècnic moltes voltes de tirar el peu cap enrere. Sí, d'arrencar la moto, que es diu. Ahí està. Pues... Hurtado. Fernando Hurtado. Requena és el que està... Sí. Pensava que seria Soler. Recupera Joan. Requena, ràpid, bé, amb Rafa! Boníssima contra, preciosa contra entre Joan Requena i Rafa Llopis. Boníssima. Per a seguir sumant. És Bernal, l'estrella del partit. Sap que ell ho ha de fer... Cuidado que se'n pot haver fet mal, eh? Mira, Rafa Llopis com va corregant. Sí. Falta claríssima. Demanaven antiesportiva. Millor... Bueno, és una falta dura, però... Sí. Mira. El passe de Requena, des d'este plano que ha pillat el nostre company Paco García, és... Mira, ara el tornaran a veure. Recupera així Joan amb Requena. Mira este passe, míralo. Uah! La imatge és espectacular. Gràcies a la realització, grandíssima realització. Llança Bernal, que no falla mai. Quasi. Ho dic moltes vegades per allò del gafe del comentarista, però avui no està funcionant. A veure ara. Anem a veure el segon. 75% de cert. Bueno. Entra. Sí, dels últims 4... Ha fallat un, és de veres, ha fallat el segon d'abans. Així que sí, estan dins de la estadística. Alejandro Requena amb Terrades amb Joan. Joan ràpidament amb Javi Soler amb Joan Hernández, director d'orquestra d'este primer i unís pel bàsquet Gandia. 5 segons per davant. Ho intenta Soler de 3! Es queda curt, es veia ja des del mateix moment en què havia eixit de les mans de Soler. Soler avui no està bé. Molt bé, Rafa. Recupera Manuel Pérez, que llança de 3. I molt bé, Terrades. Molt ben posicionat. M'estan agradant molt els minuts de Rafa. A mi també. I crec que acaba de demanar canvi. És el fitxatge de final de temporada. Ha de ser. Ell i Joan. Han de ser els dos, jo crec. Terrades amb Joan. Hernández. Amaga el llançament exterior. És Javi Soler, que no vol perdre la confiança, que ho intenta. Ai! Massa. Ha de treure. Clar, perquè sí. Ha parat el partit, ha de treure de fons.
Zenbat Errades, que era justamente el jugador que estaba... Més incisiu, no? Sí. Crec que després de l'anterior rebot ha demanat el canvi. L'ha demanat ell? Crec que sí. Bueno, però si no s'ha ritme el fisio és que simplement... No, no, cansanci. Igual. Reparto de minutos, efectivament. Manuel Pérez. 61-58, eh? Ja ha partit, queden 4 minuts i mig d'autèntic... Queda prou, d'autèntic emoció. Ai, per això... Que llàstima. Ostres. Uf. Per això no sé jo. Uf. Era... A veure. Dos punts. Bueno. Que pena, perquè estava molt ben fet. Ahí tenien la repetició del que acaba de córrer. Ahí está, Fernando Hurtado. Hurtado en Bernal. Álvaro Bernal. Vale, molt ben fet, ara sí. Mira, ara. Joan, amb Requena de 3. Qui recupera? Falta. Nostre. Fora. Se n'aixi de dins. Sí. Molt bé, ara la lluita de Unai. I entra en el Techar. Ahí teníem el llançament de 3 que llança Requena i que ahí semblava que podia ser des de la nostra perspectiva, però que no. Li canten al Niño Mopa. Abraçat. No, sí, ha hagut ahí un moment Cariño. De complicitat sí. Entre Unai. Les càmeres no ho han vist, però el Niño Mopa li ha... Ha saludat. Li ha tornat l'estima a la penya del Bigote. Rafa Llopis de 3. Uola! Bien, Rafa. Això no ho esperava. Uola! I el Rafa Llopis de 3. Este és el Rafa Llopis que volem. Molt bé, Requena. Molt bé, Requena. Molt bé. No ens haurem imaginat la Mai. Temporada passada que este any Requena fora dels millors defensors de, sí. De la plantilla. El seu canvi físic... No, sí, increïble, s'ha centrat moltíssim. Està espectacular. I... No, al final tot suma, no? I centrar-te física i nutricionalment, pues bueno, ajuda moltíssim. Molt bé, el 2-1. Bernal Ampadilla ha aconseguit desfer-se de la pressió. Ai, i molt recupera. Bé, ara. Molt bé! Sí. És segona d'ells. Pues... Estem molt ben defensa ara. Ara sí, estan centradíssims. Requena, que mira el lluminós, que veu que queden 3 minuts i mig, que van 6 amunt. Sí. I possessió gandiana. Ahí está, Joan Hernández. Y hasta la zona monta. Joan Hernández amb Javi Soler. Javi Soler de nou amb Joan. Joan que amaga el llançament de 3, però que Requena no l'amaga, que el tira i que l'entra! Triple del francotirador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Triple de Joan, de Alejandro Requena. Amb quina soltura molla la maneta per a... Bueno, milimètricament medir on ha de ver l'esfèric. Molt bona va clavar. Llàstima, li ha pitat falta. Sí. No sé quina falta és, la tercera. És tercera, però està bé. 67-58, més 9. Màxima diferència. Tenim a Bernal, que està ensenyant-li les raspades, la sang. I clar, demana canvi, té que canviar, perquè té sang. Pues ahí no ha sigut molt intel·ligent. No, anava a dir si li ho ensenyes. No, exacte. Sí. Li ho ensenyes per a dir la falta que m'han fet. Però té que fer el canvi, sí o sí. Claro. Després ja, si vol, ficar-se ja en la caïra. O demanar un test mort, una de dos. Això li vindria mal. Clar. Álvaro Bernal, que en la samarreta es posa de Ayala, segon cognom, eh? Sí. No s'han parlat. I l'últim no estava. Anota més dos a l'Infante.
Error de comunicación entre Javi Soler y Unai. Ahí está Unai, precisamente. Marcant jugado Alejandro Requena. Rapidísimo amb Javi Soler. Soler amb Rafa Llopis, que té confiança, la d'abans, que ara fa una bombeta, però aquesta no entra, però està Unai! Però està Unai! Per a tornar a posar el més nou. 2 minuts, 15 segons. Ginés Hurtado de 2. Molt bé. Té molt bona mà, este xic, eh? Sí, està fent molt bon partit. Ginés Hurtado, 20 anyets, 1,87, ve de la Salut Archena. És Unai, ara. Javi. Requena de 3. Molt menys estètica de la d'abans, però semblava que podia ser, però no. I falta Unai, no? No, no, falta... No, no, Unai. Exacte. No, a pitar fora. Sí. I entra Bernal. Sí, sí, sí. Carregant una altra volta el rebot ofensiu, Unai. I entra Borja. Molt bé, Llopis. Aplaudiment per a Rafa Llopis, clar que sí. A mi ha canviat el partit. Sí, sí, des d'ací l'aplaudim també. Aplaudiment per a Rafa Llopis. Ha demanat ahir el canvi per cansanci, perquè portava quasi 10 minuts seguits jugant. Mira, mira, niño Mopa. I ve d'estar un mes lesionat. Més desvanit el niño Mopa, mira, mira, mira. Ara sí que l'han pillat, les càmeres. Està desvanit. El coneixeu, el jugador de la cantera? Sí. Sí, no? Per cert, es va trencar el canell fa ara 2 mesos o aixina. Però ja ha tornat a jugar. Joan de 3! Joan de 3! Joan de 3! Joan Hernández de 3! Avui sols anoten de 3 Joan i Requena. Ui, Rafa Llopis. Bueno, és veritat. Mira, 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 això s'hi dona. Les corbates que solen eixir, esta vegada han entrat. I ja estan a 10. Bernal de 3. Intentava fer la seua, també. No arriba Padilla. Vale. 10 d'alt. No, dir-te, eh? 1,21. Padilla. Juan Antonio Padilla, 38 anys, i jo crec que haurà jugat 30 minuts fàcil, eh? Sí. Sí. No sé exactament quant, però... Però ha jugat molts minuts. És un jugador molt important per a ells. Efectivament. Ahir no la botes. Ja tenia l'avantatge. I bé, un altre moment de Requena. Està a prop dels 34 minuts. Padilla, eh? Però és una barbaritat. Ha eixit molt poquet. Té ell prop de 34 i Bernal... Ha jugat més que Bernal. Ahir vos ho dic. Pues sí, pues sí, que ha jugat prou. Ahí el tenen, Juan Antonio Padilla. I damunt amb molt de criteri, molta experiència, evidentment, Juan Antonio Padilla. Una de les claus també d'este Infante. Més 10 per al Proimeni. És Unai Zamora, rapidíssim. Però, mira, veus Joan? Joan està demanant-li a Unai. Per què? Calma, clar, calma. És això, n'hi ha que veure-ho. Mira, està assenyalant-li el... Mira, va entrar, va entrar. Jorge. Va debutar Jorge Climent. Un altre debut. Un altre debut. Del sènior B. Jugador del sènior B d'este Units pel Bàsquet. A veure si té algun llançament de 3. Jorge Climent i, com dèiem, quart jugador que debuta en Alejandro Mesa, eh? En 2 temporades. Això també s'ha de comentar. Sí, sí, sí. Quart jugador de la cantera que debuta en Alejandro Mesa. Adrià Vives, David Bogdan, d'esta temporada. David Bogdan... Marco Ibáñez i avui... Jorge Climent. Jorge Climent. Molt bé. Com mira cap a baix, també, Alejandro Mesa. M'encanta. Mira, per exemple... Per cert, perdona, eh? Salva Gomar, Miguel Bordes, directius d'este Units pel Bàsquet Gandia. Vull haver vingut bé que jugara, realment, eh? Té una maneta molt bona. Ho deies abans, no? Exterior. Sí. És un 3, no, diguem? Sí. Pues a veure si li donen una... Si... També és de veres que s'atrevisca, eh? I és que vull dir, la pressió... No, no pressió de... Sinó pues el respecte, no? De butes... No és fàcil atrevir-te a llançar un tir de... És descarat, eh? Sí, això no va dir-te també. És que... Veurem. 18 segons té. Últim atac per a ell. Jo imagino que la situació com està ara, que ja estem a més 9,
a més 8, per a ser exactes. Jo crec que li la tiraran a ell o què? Més 10. O no juguen. No la juguen. No la jugaran. A veure. Està donant la mà i l'abraç, apostes. Pues sí, no la juguen. Una pena per ell, per Jorge Climent. Així per a res. Bueno, debut. Bueno, victòria. Guanya de 10 en un partit que s'ha complicat molt més del que a priori ens esperàvem. Guanya el primer Unix pel bàsquet Gandia, 76-66, i manté el factor canxa ara mateix. Front al Refitel Bàsquet Gíria, eixe 29 d'abril, que jugarà el partit, la finalíssima, per a ser el primeríssim i el campió de la conferència E. En moment, Pau Fuster, Nacho Mañó, que s'enrotlleu un poquet, perquè me'n vaig a buscar a Alejandro Mesa. Perfecte. Que estan cantant-li alguna cosa a Manu, no? No sé exactament. No s'entén exactament, però crec que li estan cantant a Manu. Sí, sí. Algo de la boda de ser, entenc, no? Ara li preguntarem. Sí, entenc que sí. Sí, ara estan cantant el... Ahí enfoquem a Manu. La marxa nupcial estan cantant. Ahí Manu Herrera, que ja saben que és casa. Este dissabte. Bueno, ara sí, és moment tot vostre. Parleu de lo que vos dóna la gana. Jo lo que faria seria analitzar el partit d'avui, a poder ser. Ah, vale, vale. Comences tu o comencé jo? Bueno, pues li tiré un poquet, si vols, Pau. No, primera... Podríem dir que els tres primers períodos, per lo menos dos quarts i mig, dos quarts llargs, han sigut un partit molt espès, molt trabat, en què no han trobat les nostres opcions en molts moments. Han manejat bé el baló, han pogut atacar prou bé. En defensa, com estàvem dient abans, no estaven del tot mal. Però era això, no entraven els tirs. I quan ha començat, justament estaves dient abans, quan entra Rafa Llopis i ha estat un detonant molt bo en la història d'aquest partit, l'ha tret molt bona, ell. Ha demanat el canvi, inclús, perquè ja no estava acostumat encara a jugar tants minuts, però ha estat molt bé. Ara, en els últims moments, han clavat els dos, tres triples seguits, quasi, i ahí estan, sí, els 10 puntets. A veure, jo crec que Alarcón se l'ha jugat avui a dir que llancen de 3. Sí. Si tenen el dia, igual ens passen per damunt, si no, els podem competir. I quasi el 6B, durant els tres primers quarts, han estat ells, ens han aguantat en el marcador, i al final, entre els tirs de Requena i Joan, hem pogut treure el partit. I donem pas a Marc Oliva. Ara ja estava parlant amb Alejandro abans de la connexió. Bon dia. Bueno, partido... No, la verdad que no sé cómo definirlo de hoy, porque ha sido todo muy extraño. No sé si exceso de confianza, si falta de concentración. En muchos minutos hemos estado casi... No fuera de en cuanto a luminoso, pero sí en juego. Cuéntame tú, ¿qué es lo que has visto desde el banquillo? Bueno, yo creo que un partido bastante espeso. Y exceso de confianza no creo... Concentración seguro, no hemos tenido concentración, en defensa hemos permitido muchas cosas fáciles, en ataque lo que habíamos trabajado lunes y martes para las zonas, sobre todo en la primera parte y en el tercer cuarto, no lo hemos puesto en práctica, por lo tanto se ha notado en nuestra toma de decisiones y en nuestra selección de tiros, pero sabíamos que podía venir un bajón después de las emociones vividas el sábado con el pabellón lleno y el partido que vivimos. Se ha visto, pero al final hemos sido capaces de sacar un poco de carácter y sacar el partido. Bueno, hemos visto de nuevo a Rafa Llopis ponerse de corto, pisar la cancha. Además, yo creo que ha hecho un buen partido. Ese triple, yo creo que entre otras cosas, ha cambiado la dinámica también del encuentro. ¿Tú cómo lo has visto? No, sobre todo, en la primera parte nos ha visto, ha tenido pocos minutos, pero el nivel defensivo que ha mostrado también nos ha dado un punto de dureza en el juego interior que nos estaba costando mucho parar esas situaciones. Y luego pues has tenido ese punto de acierto para lo que has dicho un poco, romper el partido con el triple ese que les ha desmoralizado bastante a Infante, y a partir de ahí ha ido todo rodado. Yo contento por verle después de un mes en pista y esperemos que vaya cogiendo un poco de ritmo poco a poco para que nos ayude mucho en la parte final de la temporada. ¿Qué les has dicho en el vestuario? Cuando has pasado por el lado del set, tu cara era un cuadro, quiero decir. Tenías, evidentemente y con razones, ¿no?, una cara de mucho enfado.
No sé si les has cantado a las 40 o con calma les has explicado. ¿Cómo ha sido ese momento? No, yo creo que no a este grupo no hay por qué chillarles. Al final lo que hemos dicho es que sobre todo lo que me preocupaba era la actitud que fuéramos a tener ante esta situación. Ya se sabe que cuando las cosas van mal puede haber pequeños roces y hemos conseguido superar eso. Hemos estado todos unidos, hemos cambiado un poco nuestra mentalidad y nuestro chip en la segunda parte y al final se ha visto. Creo que ahí ya sí que hemos vuelto a dominar físicamente. Nos ha costado un poco, también ellos han tenido acierto, pero gracias a eso y el factor mental que han sido capaces de cambiar por completo, pues nos lo hemos podido llevar. Ahora 15 días para más o menos, 15, más incluso, porque es el 15 de abril el próximo partido y es día 30, así que 17 días realmente hasta el siguiente partido. Hablábamos el otro día en Telesaforque, bueno, no es del todo conveniente por aquello del físico y de mantener la línea competitiva, pero bueno, hay que cogerse a eso. ¿Cómo lo vais a llevar? ¿Cómo vais a hacer estos 15 días? Bueno, el calendario es el que toca y nos tenemos que acoplar. Intentaremos trabajar muy bien, centrándonos ahora esta la próxima semana y la siguiente, que nos vendrá muy bien, en errores propios para afrontar el último mes de competición con la actitud y las ganas que tocan. Pero bueno, ahora primero desconectar y pasarlo bien en la boda de Manu, vale, que eso también se lo han ganado los chicos. El sábado estoy seguro que es una fiesta. Ya para terminar así, hoy nuevo debut, Jorge Climent, 4 debuts a tu cargo en esta temporada, Adrián Vives, David Bogdán, Marco Ibáñez y hoy Jorge. Se nota que miras abajo, ¿no? Bueno, es que también hay que, como el primer equipo siempre tiene que mirar abajo. Al final los jugadores de la cantera también se tienen que ilusionar y ver que su trabajo diario puede llevarles a debutar con el primer equipo o en el futuro, ya cuando sean seniors, a ser una parte importante del equipo. Entonces creo que eso siempre hay que tenerlo. No podemos olvidar eso, porque un club sin cantera al final está condenado al fracaso y a morir poco a poco. Entonces creo que es bueno siempre darle la oportunidad porque ellos se lo ganan también, nos ayudan mucho en los entrenamientos y se lo merecen. Pues muchísimas gracias, enhorabuena. Bueno, y la cuota de pantalla, lo estábamos diciendo esta semana, la has copado, ¿eh? Ahora ya paro, por un tiempo, así que, si te parece, ¿eh? Gracias y enhorabuena. A vosotros. Bueno, Alejandro Mesa, entrenador del Pro Invenion Ispel Basket Gandía, siempre, también con ese pequeñito buen humor, como siempre, que le caracteriza. Bueno, victoria, pase ya al Valencia, victoria. Les han llevat que era 76, 66, del primer Unis pel Bàsquet Gandia, amb susto en el cos, amb aquest xicotet esglai que ens hem emportat, sobretot en els tres primers quarts, però el factor canxa continua estant en Gandia. Per ara continua disputant-se així a Gandia, i aquest xicotet a fase d'entre els dos millors segons i els dos millors primers, que són Unis pel Bàsquet i Primeni i Refitel Bàsquet Gíria. Nosaltres ens despedim, moltíssimes gràcies per estar a l'altre costat, moltes gràcies també, com sempre, a Pau Fuster i a Nacho Mañó per estar així, i tornem en el tema del bàsquet el proper 15 d'abril, en aquest últim partit de Lliga, front al Begastri. Però no se'n vagi molt lluny de Telesafor, perquè d'ací al 15 d'abril tenim un fum de directes. I com sempre, ho portarem tot en HD a Telesafor. Una forta abraçada i fins a la pròxima.